Perquè Catalunya fos referent en el sector financer, crec que és molt important, primer de tot, que ens ho creguem, que podem ser-ho. Segona, que aconseguim atraure aquest talent, que aconseguim atraure aquestes empreses, que aconseguim sumar amb aquestes empreses i junts poder sortir fora i ser aquest referent. Al sector li demano que sigui capaç i que ajudi en la dinamització del país. Com s'ha dit, realment les finances són el sistema circulatori de l'economia i, per tant, aquest sector ha d'ajudar realment a aquest desenvolupament i aquesta reconstrucció del país que tots estem buscant. Una interconnexió entre les empreses que proporcionen finançament, el teixit productiu i, sobretot, que hem millorat econòmicament i socialment la nostra societat. Molt de rigor, molta de professionalitat, treballar, com deia, amb propòsit i fent una feina ben feta, donant-li a la societat i als inversors el que estan demandant. Aquest impacte l'hem d'aconseguir amb moltes empreses aquí a Catalunya que es nodreixin d'aquests recursos financers i que treballin per fer una transformació del sistema econòmic cap al sistema econòmic que necessitem. Jo crec que el Barcelona Finance Cluster és una mostra de lo que ha de ser el futur d'una plaça com Catalunya. Col·laboració público-privada, compromís, coneixement i empenta per desenvolupar projectes de país i que ajudin a desenvolupar el sector com serà la feina que farà el Barcelona Finance Cluster. I que, per tant, si el Barcelona Finance Cluster és un referent, el sector serà un referent en el nostre territori.